Nenes, nens, noies i nois, infants, professorat i famílies, benvingudes i benvinguts al 26è concurs El gust per la lectura. No sabeu la il·lusió que em fa presentar un acte en què el protagonisme de la història el teniu vosaltres, compartit amb llibres, relats, imaginació, creativitat, moltes paraules i descobriment de mons inimaginables i d'altres que són ben reals però potser desconeguts per lectores i lectors. Poseu-vos còmodes, perquè l'acte és a punt de començar. El programa El gust per la lectura té l'objectiu de formar els infants i els joves perquè esdevinguin bons lectors, ja que el plaer de llegir forma lectors competents i crítics. El concurs s'adreça a alumnes de primària, secundària obligatòria, batxillerat i educació d'adults. Els treballs que s'hi han de presentar són de tipologia diversa i estan relacionats amb una proposta de lectures que es complementa amb guies didàctiques i d'altres recursos. Cada curs, sobre el mes d'octubre, el Servei de Suports i Recursos Lingüístics fa públiques les bases de la convocatòria i el professorat dels centres hi realitza la inscripció. Voldria fer un especial esment al nostre sponsor, l'empresa Coca-Cola, que ha fet possible els premis que avui us lliurarem, especialment a Antoni Bafalluy, coordinador de comunicació Àrea Est de Coca-Cola European Partners. El premi consisteix en un val per comprar llibres per la biblioteca escolar a la Setmana del Llibre en Català, que se celebra al Moll de la Fusta, a Barcelona, durant la setmana del 10 al 19 de setembre. En concret, ens trobarem el dia 10 de setembre a les 17 hores en un escenari de la setmana. Els treballs guanyadors rebran un val per valor de 275 euros. Els treballs finalistes i els que han tingut un accèssit rebran un val per valor de 150 euros. Així que, felicitats a totes les guardonades i els guardonats. I a continuació, dono pas a la Mònica Perenya, subdirectora general de Plurilingüisme. Endavant! Estic molt contenta de ser aquí avui, una vegada més, en l'acte de lliurament de premis d'aquest concurs del gust per la lectura. Aquesta vegada no us puc veure la cara, Normalment ho fèiem en un auditori, ple de gent. Aquesta vegada parlo amb una càmera i no puc veure aquelles cares d'emoció esperant de veure qui serà el guanyador. I segur que les esteu fent igualment, Això no importa. Durant aquests 2 anys us heu acostumat segur a fer servir tots aquests aparells i totes aquestes maneres de comunicar-los. I això no ha impedit, en cap cas, que tinguem igualment emocions, nervis, angoixa, etc. Perquè tots ho sabem, quan participem en un concurs és per guanyar, oi? Tots volem guanyar i tots volem arribar a la final. Però aquesta vegada hi heu arribat tots, perquè quan ens hem estat mirant els treballs que heu fet, la feina que hi heu dedicat, la quantitat de coses que heu valorat, que heu treballat, que heu escrit, que heu parlat, és increïble. Heu fet una feina boníssima. I només per això ja hi heu guanyat. Ja heu guanyat tots, perquè un guanya quan agafa o s'emporta una cosa que no tenia. I vosaltres aquí us heu emportat 2 coses fonamentals. Una és tot allò que heu après i la segona és el que diu el mateix títol del concurs. Aquell gust per llegir, aquell plaer a fer una cosa que t'agrada, que t'ho passes bé fent-la. I això és el que realment esperem tots plegats que us hagueu pogut emportar amb vosaltres. I estic segura que això, un cop ho heu agafat, ho tindreu per sempre. Perquè llegir és moltíssimes coses. És potser viure moltes vegades. Perquè pots viatjar, pots descobrir mons imaginaris, pots viatjar a la Lluna, a Mart, tot això que fa el Jeff Bezos, que diu que ho vol fer de veritat, llegint ho podeu fer, podeu anar al fons de la Terra, podeu anar a l'espai, podeu conèixer
persones de tots els països del món. Podeu conèixer o veure paisatges increïbles. I, a més, podeu compartir-ho amb els vostres companys, comparar les emocions que heu sentit, reviure coses que us heu imaginat. I tot això no té preu, i tot això us ho emportareu per sempre. Jo, sobretot avui, us vull felicitar a tots, especialment als guanyadors, perquè també s'ha de reconèixer que qui s'esforça més o qui té més imaginació o aplica més coses també es mereix el premi i, per tant, aquest reconeixement vagi per endavant a tots. Però també vull agrair especialment als vostres professors i professores que us han ajudat, que us han acompanyat, que han gaudit amb vosaltres de tota aquesta feina i que també segur que se sentiran recompensats quan sàpiguen els guanyadors d'aquests premis. I no em vull deixar les famílies. Aquesta vegada, mira, una cosa bona que ha tingut la pandèmia, que ens ha acostumat a treballar d'aquesta manera virtual, és que ens ha permès poder compartir espais i estones des de llocs molt allunyats, amb espais que segurament no hi haguéssim capigut tots, i en canvi ara podem compartir tots junts aquesta estona. I no em vull deixar de felicitar a les famílies, a les dels que heu guanyat i a les dels que no heu guanyat, però que també segur que us han vist treballar, que us han vist preparar aquestes feines i que us han ajudat i han compartit amb vosaltres moltes estones de llegir, de comentar els contes, les il·lustracions, fent comentaris de tota mena, comparant-ho amb allò que heu viscut, amb allò que no heu viscut. I una altra cosa bona que potser ens ha portat la pandèmia, que ens ha donat una mica més de temps i que ens ha deixat unes quantes estones més per poder gaudir d'aquesta activitat, que passin els anys que passin, sempre, sempre, sempre serà molt plaent. Per tant, vagi per endavant la meva felicitació i el meu agraïment als professors i les professores i a les famílies per tot el vostre ajut i per tota la vostra feina. Bon dia i molta sort. Moltíssimes gràcies, Mònica. I ara m'agradaria anunciar-vos unes xifres molt rodones. Fixeu-vos-hi. Aquest any 2021, al concurs El gust per la lectura, s'hi han presentat ni més ni menys que 266 treballs de 108 centres educatius d'arreu de Catalunya, amb un total de 4.866 alumnes. Espectacular! Moltíssimes gràcies a tots i totes per la vostra participació, per tota la dedicació i les ganes de compartir uns projectes fantàstics. Les activitats i els treballs que s'han presentat al concurs tenen un caràcter obert i creatiu. No havien de tenir un format ni unes característiques predeterminades. Des de les bases del concurs es plantejava una producció literària artística que es podia basar o tenir com a punt de partida una de les activitats que proposa el dossier o una altra activitat dissenyada pel docent a partir del llibre, ja fos lectura en veu alta, un auca, bibliotràiler, noticiari, còmic, segons el que suggereix la lectura del llibre. A les categories de primària, els treballs es desenvolupen amb la col·laboració de tot el grup classe. El producte final podia ser elaborat conjuntament o bé consistir en la suma de les participacions individuals dels membres del grup classe. Les lectures proposades enguany partien de dos eixos. L'eix autora, amb l'escriptora Anna Manso, i l'eix temàtic, basat en 1001 històries d'arbres, ecologia i literatura. D'Anna Manso, les lectures han estat les següents. La llista d'aniversari, Amics monstruosos i Leandre el nen horrible. De l'eix temàtic, 1001 històries d'arbres, ecologia i literatura, les lectures han estat aquestes. 100 llavors que van volar, d'Isabel Minós Martins i Yara Cono. La cançó del bosc cremat, de Maria Àngels Juan Miquel. I L'arbre dels desig, de Catherine Applegate. I ara tenim les paraules d'una autora que segur que coneixereu molt bé. Endavant!
Hola, sóc l'Anna Manso i estic molt contenta de ser aquí amb tots vosaltres per compartir aquest acte de cloenda del programa El gust per la lectura. Ja sabeu que sóc una de les autores seleccionades per aquest programa i per tant que molts de vosaltres us heu llegit alguns dels meus llibres. I jo també he visitat moltes escoles i he pogut veure de primera mà totes les feines que heu fet i també algunes que m'han arribat via Instagram, via Twitter, via Facebook, terra, mar i aire. Ara les tecnologies ens ho faciliten, igual que aquest contacte que estic tenint aquí amb vosaltres. S'acaba el curs? Semblava que havia de ser un curs terrible. I al final, sí, ha sigut un curs complicat, un curs que ens ha portat molta feina, però és un curs que ha acabat bé. I a mi em sembla que acabar-ho amb aquesta cloenda del gust per la lectura és la millor manera. M'estimo els llibres, m'estimo les persones que es llegeixen els llibres, m'estimo les persones que fan possible aquests llibres. I també sou vosaltres, les lectores i els lectors, les mestres i els mestres que heu treballat tots aquests llibres meus i que els heu fet estimar. Perquè és això, jo veig els llibres com una manera de fer arribar la meva manera d'estimar els llibres, d'estimar les paraules i d'estimar-vos a vosaltres. Espero que els meus llibres us hagin fet gaudir i el més important, que us portin a llibres nous, que us facin somiar, que us facin imaginar i que us facin veure la vida d'una altra manera, més alegre, més vital. Espero que aquest estiu sigui igual de fantàstic. Llegiu molt, imagineu molt. Visca la lectura. Gràcies! La primera de les lectures proposades per als alumnes de cicle inicial d'educació primària, categoria A, és la llista d'aniversari d'Anna Manso. Mireu, això de les llistes, bé, és que us he de confessar que a mi m'encanten les llistes. Que per què? Molt fàcil, perquè és el moment ideal d'escriure allò que tu desitges. La llista de la compra. No hi pot faltar mai ni llet de vaca, formatge blau o galetes de xocolata, sisplau. La llista de regals que vull demanar per Reis. Àlbums il·lustrats, sempre me'n porten un. Una bicicleta, sisplau, aquest any sí. I un joc de taula, com a mínim. La llista de tasques que he de fer durant la setmana. Bé, deures, veure alguna pel·lícula i treure a passejar el gos o, en el meu cas, els dos gats. Però molt bé, perquè m'esteu dient una llista sense coses materials? Una llista d'activitats per compartir amb persones que tu desitges? A les que estimes? Una llista per passar estones increïbles? Aquesta llista sí que és divertida, encara més! No ho havia fet mai abans, però potser sí que és bona idea, no? Escolteu, vosaltres ja l'heu feta? Perquè me'n vaig a fer la meva. I l'altra obra proposada és 100 llavors que van volar, d'Isabel Minós Martins i Yara Kono. Sabeu què? Jo pensava que totes les llavors que volen al final germinen. I amb aquest llibre he descobert que no és així. De fet, com que el llibre m'ha colpit tant, he volgut fer un experiment. Preparades? Preparats? Sí? Segur? A veure què passarà amb tots aquests colors i amb totes aquestes possibilitats! Un moment. Parlant de possibilitats, comencem amb els premis? I els premis a la categoria A, alumnes de cicle inicial d'educació primària. El treball finalista, per saber escollir i recrear en l'entorn de l'escola els espais naturals que es descobreixen amb la lectura del llibre, per apreciar el valor de la natura i per implicar-se tot el grup en la lectura en veu alta. El treball finalista és lectura teatralitzada del llibre de segon de primària de l'Escola Montanyans a Castellet i la Gornal. Mestre responsable, Carolina Prat. Moltíssimes felicitats i un fort aplaudiment! De les 90 que quedaren,
Vine al riu se enfonsaren. Llàstima que no tenien boies, com les llavors més previsores, i a la panxa els peixos acabaren totes. De les 60 llavors que quedaren, 25 els ocells picotejaren. Però fem els comptes clars. 4 que un gall va pispar i 6 que el trencapinyes va arrossegar i 15 que una merla golafre es va empassar. I aquí s'acabaria aquesta història, però l'arbre encara seguia esperant. Te'n recordes? Esperava tenir la sort de part seva. Es va complir el seu desig. La merla golafa transportava les llavors a la panxeta i després les escampava. Fixa't bé que hi ha algunes que han germinat. El llibre és una lliçó per aprendre a esperar i per estar pacient davant de les coses. I el treball que considerem guanyador, per aprofundir en la comprensió i anar molt més enllà de la lectura del llibre, per les converses compartides a partir de les aportacions de l'obra i per valorar els regals no materials i el temps compartit amb familiars i amics. El treball guanyador és per la llista d'aniversari diferent de primer de primària de l'Escola Montanyans amb la mestra responsable Núria Rico. Un fort aplaudiment altra vegada per l'Escola Montanyans. Moltes felicitats! Mares, Avis, pares, tietes, àvies, tiet, prou de regals materials. tenim moltes joguines. El que volem és passar temps amb vosaltres. Per això farem una llista diferent. Però ara farem les activitats. Tots junts. Gràcies. Suposo que heu vist el foc, la força amb què el foc és capaç de destruir. Ja sabeu que parlo de l'obra de Maria Àngels Juan Miquel, La cançó del bosc cremat, i de com podem imaginar i viure de forma ben realista gràcies a la Carla, un incendi que ha destruït un bosc i els estables d'animals. Mireu, no em coneixeu, ho sé, però com que m'heu caigut molt bé, m'agradaria compartir amb vosaltres que a la vida he tingut sort i he tingut bastantes amigues i amics. Les de la classe, més tard els que ens anàvem a l'estiu d'excursió, les que sempre feien bromes a tothom, i després les veïnes, que ja són grans, de 70 o 80 anys, però que són amigues meves. I... un moment. Aquests, els peluts i dormilegues, que no sé com s'ho fan, però que sempre agafen el millor lloc de casa. El sofà quan hi toca el sol. O el llit quan hi fa fred. Home, és que com us ho munteu, Però el que no sabia és que hi ha també amics monstruosos. Amics monstruosos. Amics monstruosos, d'Anna Manso, és la segona obra proposada per, amb tots vosaltres, els Premis Categoria B, alumnes de cicle mitjà d'educació primària. Endavant!
s'emporta el premi a finalista accèssit pel seu treball de creació literària i artística i per la seva recreació dels escenaris i personatges abans i després de l'incendi, el treball titulat Records, de quart de primària de l'Escola Prat de la Riba de Reus, amb la mestra responsable Mercè Canyelles. Un fort aplaudiment! Tenia espins, pinyes i pinyons, alzines ambuilants. El color verd tot ho omplia, amb pinzellades de color groc, rosa, marró. A l'estiu l'orella es despertava amb el violar dels ocells i els cants de les cigales. Les olors també ens feien despertar els sentits. Caminant pel bosc trobaves la vida. Com estimo el meu bosc! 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 On estàs? Les flames van omplir el bosc i es van anar cremant. Va aparèixer un fum gris i espès que s'anava escampant. Diuen que els pins són tramposos perquè tanquen les seves pinyes i esclaten dispersant les seves llavors molt més lluny del foc. Les alzines, pobres alzines. Bosc! Bosc! On estàs? Tot va canviar de color. L'ambient era fosc, gels i tímid. A poc, tot havia perdut el seu color. Els animals van ser víctimes de les flames. Tots estaven en silenci. Dins de la categoria finalista, s'emporta el premi per la transformació del text narratiu de l'obra a notícia i a teatre en forma de telenotícies, per la coherència entre les parts del producte i l'obra llegida, el treball titulat Infopuig, de quart de primària de l'Escola Pla del Puig de Sant Fruitós del Bages, amb la mestra responsable Elisabet Badia. Un gran aplaudiment! Bona tarda. Ens trobem a Estovill, a prop del Mas de les Rocalloses, on s'ha declarat un incendi al Coll del Matxo. Tenim amb nosaltres en Miguel Pubill, que és l'hereu del mas que hi ha més a prop d'aquí. Ell és que ha avisat als rocallosos que hi havia un incendi que s'acostava. Com t'has adonat que hi havia un foc que s'acostava al mas de les Rocalloses? Estava assegant al camp del Pla del Puig fins que he vist una columna de fum que s'enlairava per darrere del Coll del Matxo. Coll de fum! Això és que s'ha quedat foc i bufa tramuntana, m'he dit. Així que he agafat el 4x4 i he anat volant a l'aire de les Rocalloses per anar a avisar-los. Per què esteu tan preocupats per la tramuntana? Home, la tramuntana és un vent que bufa del nord i podria fer fàcilment que les flames arribessin al mas. Tenim amb nosaltres la Roser, que és l'àvia. Què has fet quan has sabut que hi havia un foc que s'acostava? Mare de Déu Senyor, el foc està a tocar. Quan el vi em va dir, he corregut tan de pressa com m'han permès les meves cames. I he anat als estables a buscar l'avi Ramon. Maldalt, algun brètol s'ha proposat a fer una desgràcia. I el treball guanyador és pel treball en forma de portafolis digital, on es reflecteix la lectura aprofundida del llibre i s'afavoreix la creació literària i artística de forma col·laborativa. Per la seva originalitat, Vacuna Matata, de quart de primària de l'Escola Salvador Ninot, al Serral, amb l'Anna Sicart Mensa de mestra responsable. Un fort aplaudiment! Egipci, el gat mòmia, embolicat amb les venes des de la cua fins a les orelles. Camina amb les potes estirades. Ajuda la Sandra a fer multiplicacions. Antoni Ramon, que és zombi, és inofensiu, sembla viu i mor a la vegada. Té el cos arrugat i tot com un tomàquet podrit. Desprèn una olor repugnant. Té els ulls de color groc, té la pell de color marró fastigós i vermut, té una cua feta pàrrecs, té el morro espafillat, sempre somriu, vol jugar amb la Sandra. La
Leandre el nen horrible, d'Anna Manso, i L'arbre dels desig, de Catherine Applegate, són les dues obres que han estat proposades per la següent categoria. Els premis categoria C d'alumnes de cicle superior d'educació primària. Som-hi! He tingut una idea i he pensat que podria unir les dues històries. Així que he agafat aquest mirall i m'he començat a mirar el nas, les celles, les arrugues que fa el front quan ric o em sorprenc. Per què ens mirem tant al mirall? Us imagineu viure sense haver d'estar tan pendents de la nostra imatge davant del mirall? Sense estar tan pendents de quina cara fem o quin pentinat tenim després de dormir 8 hores? Deixem-nos de ximpleries i fem com Leandre, que es coneixia molt bé i li era igual què deia la gent de si era lleig o de si no era tan lleig, perquè el com era, el com ell es coneixia, era el més important. L'arbre dels desig, de Catherine Applegate, és el segon llibre proposat. No sé si vosaltres demaneu un desig només quan és el vostre aniversari o també quan veieu un estel fugaç. Bé, sigui com sigui, el roure protagonista sosté desenes de desitjos i de tots colors a les seves branques, de totes les persones que viuen al seu voltant. Què us semblaria si desitgéssim que els llibres ens continuessin descobrint que el món és ple d'històries que ens poden ajudar a entendre allò que nosaltres no coneixem ni hem viscut mai? O que no estiguéssim tan pendents del mirall per veure allò superficial de les persones? Què us semblaria si ens endinséssim de ple en el proper premi? Som-hi! El premi finalista Accessit és per un treball molt acurat, transformant els 51 capítols del llibre en 51 poemes. Per l'esforç de síntesi, per la presentació del treball en una obra plàstica de gran bellesa on s'uneixen diversos llenguatges, el poètic, el plàstic i el llenguatge de les emocions. Nois i noies, de prosa en vers de 6è de primària de l'escola Els Set Focs de Bellaguarda, amb la mestra responsable, Mari Carme Guiu. Moltíssimes felicitats! Som els alumnes del 6è de l'escola Set Focs de Bellaguarda i som la Martina, la Núria i jo el José Ángel. Aquest curs hem llegit aquest llibre que es diu L'arbre dels desig, escrit per Catherine Applegate i il·lustrat per Anna Clariana. El treball que us presentem representa el roig, el protagonista d'aquesta història. Cada una de les seues fulles representa els 51 capítols d'aquest llibre. Nosaltres hem transformat la prosa en vers, fins a així 51 poemetes. I ara us llegirem el nostre capítol final. Una obra que tot i al principi ens va costar, ens ha atrapat, ens ha emocionat, ens ha fet riure i gairebé plorar. Una història inesperada, però molt ben contada. Nosaltres l'hem volgut transformar, però l'essència hem volgut conservar. Amb un valuós missatge ens quedem. La natura cal saber escoltar. Si el planeta volem millorar. Capítol 2. Quan tinc el millor color és quan arriba la tardor. Llavors faig molt de goig perquè estic molt roig. Capítol 7. Soc un arbre molt ben acompanyat. La vida respira per cada cavitat. Capítol 14. Aquell era un barri amb molta diversitat. Què és el que ara passava, que la família de la Sama no agradava? Capítol 30. Tots es van quedar bocabadats. Un arbre parlant? Era un somni al·lucinant o una realitat impactant? Atenció, perquè el treball finalista de la categoria C ha estat escollit per l'atreviment d'haver transformat el contingut del llibre en un rap, on intervenen tots els alumnes rapejant sobre els principals personatges i els fets rellevants que han viscut, per l'esforç de transformar el llenguatge escrit en llenguatge poètic oral. I el treball finalista es diu
Rap del Leandre, el nen horrible, de 6è de primària de l'Escola Lluçanès, amb la mestra responsable, Marian Puig. Un fort aplaudiment! El Leandre és un nen horrible, li agrada espantar la gent. També és ben admissible, però sempre està content. Un dia es va enamorar d'una nena que va arribar, res es va poder aturar, la Corea la va acceptar. Va conèixer nova gent, tots ells són molt especials. La Tona fotos li va fent els Hans Pendinats originals. Ell és la Tona Clic, li fa fotos de Malik, moltes fotos li farà i el Leandre es divertirà. El Leandre empenat, li ensenyant el resultat, en el museu l'exposarà i a la gent li encantarà. El Leandre content, la Tona rient, li encanta el català i així li agrada escoltar. La iaia de Leandre era una dona molt gran, a ella li agradava vendre que potser no ho era tant. La iaia tenia somnis que visqués una eternitat. Ella pensava en omnis, o millor són de veritat. Jo sóc la Conxita i visc en un gran pis. Al costat la meva amiga, li agrada el pastís. M'agrada molt l'espai, tinc un telescopi. Convido el Leandre per veure un gran ovni. Pili balla rock, Pili balla pop, Pili balla jazz, mai se'n cansarà. El meu nom és Leandre i molt bé s'ho passarà. De petita ballava, s'hi va aficionar, de tant que li encantava en un concurs participar. I el treball guanyador és per l'originalitat del treball que ha fet reviure els personatges 10 anys després, donant continuïtat a l'obra, fent-los interactuar entre ells, demostrant una lectura aprofundida i divertida. Per la bona posada en escena i la caracterització dels personatges, tant física com psicològica. Fragments de 5è de primària de l'Escola Vedruna de Sallent, amb Irene Badosa com a mestra responsable. Un fort aplaudiment! Hola, som els nens i nenes de 5è i ens hem llegit el llibre de l'Anna Manso, Leandre, el nen horrible, i ens ha encantat. I tant! No ens podíem creure que no hi havia continuació i vam tenir una idea, imaginar-nos com serien els personatges al cap de 10 anys. Ens hem imaginat el Leandre com a gran fotògraf, inspirat per la Tona Clic, la Cordèlia com a parella del Leandre, amb els seus tutus i dedicada de ple a fer entrepans d'allò més estrambòlics. Un a un, tots els personatges es troben a la inauguració de l'exposició fotogràfica. Us hem de dir que les fotos les hem fet nosaltres. No sé si en demanareu mai què són. Desitgem que us agradi tot plegat i si no us heu llegit el llibre us animem a fer-ho. Moltes gràcies. I ara una mica de cultura. Efectivament, dissabte a les 10 del vespre, inauguració de l'exposició fotogràfica titulada Fragments, del ja reconegut fotògraf Leandre García Fuster. Les síl·labes. Si dius gat, com si dius gos. Si dius sol, com si dius nit. Dius un mot que és un sol crit. Si dius lluna, si dius terra. Si dius casa o dius camí, dius un mot que es pot partir. Si dius llàgrima, o joguines, o maduixa o rossinyols, pots partir-lo en 3 si vols. Nuvolada, farigola, calendari o xocolata. Pots partir-los molt bé en 4. Altres mots en 5 poden ser tallats, com llaminadura, com esgarrinxada, com ensabonada o desemmascarat. Que tinguin més síl·labes, altres mots hi ha. Ens cal, per comptar-les, dits de l'altra mà. Joana Raspall. Moltíssimes gràcies a totes i tots els participants d'aquesta 26a edició del Gust per la Lectura. Ha estat un plaer llegir,
veure, pensar i sentir els vostres treballs. Que continuïn les lectures en forma de novel·la, llibre il·lustrat, poesia, còmic, rap o llista de desitjos. Per fer-nos més curioses, més empàtics i exploradores, per conèixer realitats diverses i les ficcions més boges, per encomanar-nos creativitat i moltes ganes de jugar. Perquè, amb la lectura, sí que s'hi juga. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve!